Buenos días, con un poquillo de retraso, y eso que la actuación de ayer del Sobrino del Diablo acabó pronto, pero así estamos los sábados de la mañana. Esta es la mesa sobre cultura y contracultura, que acabará moderando el compañero Joaquín, y empiezo yo. En principio hay una persona que se nos ha caído del programa, que es el Canti Casanovas, porque tiene una intervención quirúrgica y evidentemente pues, ante eso no hay nada que decir. Y vamos a empezar por una intervención de Berta del Río, que nos la ha enviado tampoco podía venir hoy y nos ha hecho una grabación. Que es desde el CAM y en Valencia, Revolució Teatral i Política al País Valencià. I jo le doy. Bona vesprada i moltes gràcies per donar-me l'oportunitat de compartir amb tots vosaltres i tots vosaltres aquest text, que és part d'un projecte de recuperació de la memòria oral i els arxius vinculats al Teatre Independent Valencià, que estic desenvolupant amb la col·laboració de l'Institut Valencià de la Cultura i que estem entrant el pròxim any 2020. M'agradaria començar aquesta comunicació amb una frase de 1976 de l'Assemblea de Grups de Teatre del País Valencià, que diu així: mireu i participeu-hi, el teatre també és nostre. I ara sí, vaig amb el text. A principis de 1970, en la parròquia Sant Joan de la Ribera, situada a l'avinguda del Port de València, es va reunir un grup de joves, dones i homes, fills de professionals liberals i descendents d'oficis rurals, estudiants i treballadors de la capital i dels pobles, coneguts i desconeguts entre ells. Representaven diversos col·lectius teatrals emergents que tractaven d'experimentar amb nous llenguatges, poètiques i formes de viure i fer teatre, i als quals els vinculava principalment el seu antifranquisme, la seva oposició radical al teatre dramàtic burgès i comercial i la seva joventut i rebel·lia. Allí va ser com va néixer l'Assemblea de Teatre Independent del País Valencià, catalitzadora al llarg de la seva existència de més d'una quinzena de col·lectius, entre els quals destaquen el grup 49 del Fara del Patriarca, que va néixer en 1968, Bluts al Teatre de Gandia, en el 72, en Rogle, que va estar actiu del 72 al 76, i en Taulat, amb activitat del 74 al 97, Carnestoltes, del 73 al 79, o l'Horta Teatre, de Castellà-Bilberà, que va néixer en el 74 i que encara continua actiu. Aquests són alguns dels exemples d'aquesta comunitat teatral. El Teatre Independent Valencià, que podem acotar de 1970 a 1978, va ser un moviment assembleari, autogestionat, heterogeni i divers, reactiu a la situació cultural i política de finals dels anys 60, que va agrupar diverses sensibilitats artístiques amb les quals els col·lectius teatrals, denominats en aquella època agrupacions o grups i no encara companyies, que van experimentar diferents formes de conjugar vida quotidiana i compromís polític. Com resumeix Ximo Vidal, un dels impulsors del grup teatral Bluts de Teatre de Gandia, i cite: era tan gris, era tan trist, nosaltres realment vam canviar la religió, que era la fe en Déu, per la política, perquè vam pensar que això era una eixida. Franco suposava una barrera tan gran. De fet, nosaltres, els plugeros, vivim junts, menjàvem junts, vam intentar fer una comuna, pensàvem que el món era nostre i que nosaltres ho podíem canviar. Vam fer parelles, vam desfer parelles, vam fer trios, pensaven que estava tot permès, sobretot després de la mort de Franco. Pensaven que venia un temps nou i que no va canviar tot. Tanque la cita. Aquest fenomen contracultural neix més tard que el català i el madrileny i es comença a desmembrar des de 1978, coincidint amb l'aprovació de la Constitució espanyola al desembre,
la legalització del Partit Comunista i la formació i funcionament dels primers ajuntaments sortits de les primeres eleccions generals democràtiques al juny del 77, que sumats amb la desaparició del cos del dictador resultaren en un canvi del paradigma polític i cultural en el qual els agents de les lluites antifranquistes necessitaren d'ubicar-se i a més el teatre independent. Al marge dels textos, memòries i relats commemoratius d'aniversaris, generalment signats pels propis protagonistes, la historiografia espanyola no s'ha ocupat sinó anecdòticament de les formes culturals teatrals peninsulars i més remotament de les que va tenir lloc al País Valencià. Es va una tendència a focalitzar l'atenció historiogràfica en les capitals culturals hegemòniques, Madrid i Barcelona, que arracona les experiències per considerar-les aïllades i menors desenvolupades en les anomenades perifèries. En el cas valencià, aquesta situació s'abreuja dins del mateix camp cultural quan l'objecte d'estudi són agrupacions, obres i posades en escena en valencià, llengua prohibida i invisibilitzada pel franquisme i resignificada com a mitjà per a la dissidència des de finals dels anys 60. Per tot això, la present comunicació inicial i exploratòria s'ocuparà de la memòria oral d'alguns dels seus protagonistes en intent d'oferir un relat d'un cos d'experiències en valencià i des del camp que van tractar de moure l'acció comunitària participativa davant la democràcia per venir, potenciant, en paraules de l'actiu Amparo Mayor, membre del grup PTB, cite, les ganes de fer i canviar les coses. Hi havia molta gent que volia canviar, hi havia molta gent que es va clavar en teatre, una perquè li agradava el teatre i l'altra perquè intentava canviar les coses. Eren les ganes de donar a conèixer una altra realitat en què en aquest moment no existia en la realitat espanyola, i tanca la cita. Múltiples van ser els debats que van ocupar el col·lectiu del teatre independent, sent peça angular d'ells l'idioma en el qual desenvolupar la seva activitat. Va haver-hi qui va llegir en l'elecció del valencià com a mitjà de comunicació una aposta per anar a la recerca d'un perfil d'espectador orfe de formes i pràctiques culturals de la llengua i cultures pròpies. Com recorda Rodolfo Sidera, dramaturg i un dels fundadors del grup El Rogle, quan va començar a escriure i treballar en valencià es va enfrontar a un idioma familiar heredat en l'espai domèstic, però del qual desconeixien les seves normes, literatures i tradicions. I cita Rodolfo. La generació del teatre independent, independentment de la llengua que es parlara a casa, havia sigut educada en castellà. I si a la falta de formació teatral de les gents del teatre independent, pràcticament tots autodidactes, li afegim el total desconeixement de la llengua i la cultura pròpies, és quasi miraculós que baix aquests condicionaments es arribarà a donar els fruits que es van donar. Tant que citar. Resulta especialment interessant el cas del Rogle perquè és l'escissió i l'evolució d'un primer grup, Centre Experimental de Teatre, també anomenat FEC, que va emprar el castellà com a llengua dels seus primers dos muntatges, entre 1968 i 1972. El primer és La Estrella de Sevilla, de Lope de Vega, i el segon Entre Meses de Cervantes. En relació també amb l'ús del valencià i en aquesta mateixa direcció, Ximo Vidal, del Pluja Teatre, recorda que, i cite, nosaltres ens vam basar en el sainet per intentar arribar al públic i nosaltres, que no sabíem ni escriure ni parlar en valencià, mentre ens ensenyàvem a parlar en valencià, ensenyàvem al públic. És a dir, que érem capaços de dir entonces i aleshores seguidament al mateix temps perquè el públic a veure si entenia paraules en valencià bendites. Era un teatre que era prou didàctic, era l'agitació i propaganda, això estava clar. Teníem la idea, teníem 20 anys i teníem la idea que estàvem fent la revolució com el teatre canviaria el món. Tanque la cita. A diferència de Catalunya, lloc en el qual el català està més present en les vides quotidianes dels ciutadans, arribant fins i tot a ser en alguna d'elles, en algun lloc hegemònic, a València capital ha predominat històricament la parla castellana, per la qual cosa el valencià, els seus diferents accents i formes lingüístiques han estat i són avui en dia una marca de procedència pertinent que és molt evident i sensible a un ús discriminatori. Així doncs, fer teatre en valencià implicava, des de finals dels anys 60, posar en valor i reconèixer un codi prohibit i perseguit pel repressiu règim franquista com a mode de connexió de diferents pobles i comunitats.
Cal esmentar en aquest context històric i després de més de 30 anys de dictadura, l'aïllament de molts dels pobles del País Valencià, així com altres territoris de la península, que era notable, que han reduït el concepte de cultura a la visita anual d'alguna companyia itinerant, còmicos de la legua, de vegades o majoritàriament procedent de Madrid, que representava un repertori còmic, universal i o revista, muntatges generalment totalment aliens a la vida sociopolítica del lloc que visitaven. De nou, com recordat Vidal, cite, nosaltres érem un teatre de furgoneta i teníem la idea de portar la paraula de Dios per tot arreu. Actuàvem pels pobles, anàvem a un poble i passava que l'any següent, quan tornàvem, enmig no hi havia passat cap companyia de teatre més. Tanca la cita. Els teatreros del teatre independent valencià pretenien recuperar una cultura pròpia, la valenciana, i com assegura Joan Vicubedo, del grup L'Entaulat, hi havia que apostar perquè la gent poguera consumir i gaudir teatre en valencià, perquè era allò lògic dins de la ciutat valenciana. Calia prioritzar-ho com si fos la Bíblia. Tanca la cita. D'altra banda, el valencià va servir també com una forma d'emmascarar o encriptar els textos generalment escrits pel propi grup i pontejar així la censura ubicada centralistament a Madrid. Això recorda María José Gonga, una de les fundadores de Pluja Teatre més coneguda en el món teatral com Gongui, i cite: una altra cosa molt curiosa d'aquesta època és que nosaltres el teatre ho fèiem en valencià, però les obres les presentàvem a la censura i les enviàvem en castellà. Les obres enviàvem a Madrid perquè així no hi havia cap govern autonòmic ni res. Aleshores, quan anàvem a representar les obres de teatre, solia vindre qui enviava la censura, que solien ser guàrdies civils. Els policies es posaven en l'última fila amb una lliterneta xicoteta. Una cosa estava en castellà i l'altra estava en valencià. Normalment no tenia res a veure això amb el que hi havia escrit, amb el que fèiem, perquè fèiem el que ens donava la gana. I passava la censura i tenies el Guàrdia Civil, que jo crec que al final tancava la carpeta i deia: bé, que facin això que vulguin perquè no m'estic enterant de res. Tant que sí. A més, els grups que van començar a fer teatre als pobles, per després compartir-ho a través d'una xarxa d'espais de representació nacional, que va aconseguir crear i sostenir el teatre independent a nivell peninsular, van veure d'unes tradicions i memòries republicanes de coneixements i sabers dissidents del règim, com els ateneus populars i les seves xarxes de resistències. Com recorda Josep Manel Gil, un dels fundadors del grup Sambori d'Alboraya, a diferència del que succeïa a la capital, els grups radicals en les poblacions van saber aprofitar una xarxa més cohesionada i familiar preexistent dels pobles i es van recolzar en aquesta comunitat, que col·laborava i aportava recursos materials i sabers als muntatges, des de les escenografies als desplegaments. Un altre exemple d'aquestes sinergies dins del marc del permès pel franquisme és l'ús que van fer alguns grups dels espais i institucions culturals i religioses que formaven el teixit social dels municipis. Parròquies, des de la mateixa assemblea de grups de teatre independent a l'Artoteatre, falles, cineclubs, teatre universitari. Les agrupacions van aterrar genuïnament aquests espais i amb l'evolució i constitució de les dinàmiques pròpies dels grups van anar independitzant-se poc després fins a arribar a construir alguns d'ells, com Pluja o l'Horta, ja en els anys 80 el seu propi teatre com a edifici. Cal recordar, però, que a finals dels anys 60 i durant una bona part dels 70, la reunió d'un nombre de persones necessàries per al seu muntatge escènic era condició suficient per incomplir les restriccions d'habilitat de l'espai públic pel franquisme i, per tant, raons persecucions per la policia. En aquest context, l'ocupació d'aquests espais mitjançant diverses estratègies populars, l'emmascarament d'aquests espais garantia la possibilitat de reunir-se, assajar i, com assegura Lluís Pasqual, fundador del Teatre Lliure de Barcelona al 76, acabar la major part de les trobades en llargues assemblees polítiques clandestines. Mostra d'això és un testimoniatge d'un dels impulsors del grup L'Horta, l'Enric Tamarit, que relata així el naixement del grup teatral que segueix en actiu avui dia. I cite: quan se'n va el retorn, comencem perquè no teníem on anar. Estàvem en la dictadura de Franco i es reuníem 15 o 20 persones, estava perseguit. Nosaltres ens legalitzàrem com a grup a principis del 75. Va haver-hi 8 o 9 mesos en què l'única alternativa que teníem per anar era anar a l'altre rector, de Castellà, perquè eren dos pobles junts, i dir-li que ens deixarà el local, i anàrem.
Després de molt de pregar, el retor, que era un home de guerra Campos, que era de la para fascista de l'obispat, ens deixava assajar un dia amb la condició de que llegirem l'Evangeli tots els dies, ja que, com havia vist que nosaltres teníem moltes conclusions del que fèiem, volia que li donàrem les conclusions per utilitzar les 6 cada diumenge. Nosaltres assajàvem un dia en el retor i 2 o 3 dies en cases particulars nostres, vull dir, allò era la coartada i l'altre que fèiem, tant que sí pot. Acostar la realitat en la qual vivien al públic a través de la seva posada en escena i crear un espai de debat i intercanvi de preocupacions a través dels col·loquis va ser l'objectiu de molts dels grups valencians. Segons l'actriu Amparo Mayor, després de fer les funcions d'Espia Teatre Fòrum, es parlava amb els espectadors, analitzaven les obres, diguem-ne que el circuit era molt especial. Associacions de veïns, pobles que tenien algú que volia moure l'assumpte, no eren grans teatres ni coses d'estes. Això va vindre un poc després, tant que cita. Comparteix parer i experiència l'actriu de Pluja, Bongi. Cita. Nosaltres, quan acabàvem les obres, teníem el costum de fer col·loquis. Això era una cosa impressionant, perquè igual que l'obra durava 1 hora, el col·loqui podia durar 4. I ahir començaves a les 8 de la vesprada i acabaves a les tantes de la nit. Tanca. I res, això seria tot per ara i us deixo el meu email per si algú està interessat en tenir una conversa arran d'aquesta comunicació que m'ha encantat i és del rioberta@gmail.com. Després de veure la intervenció de Berta del Río, molt interessant respecte al teatre a València de l'època del tardofranquisme i primers anys de la transició. Li donarem la paraula a Pep Martínez, que és del col·lectiu, era un col·lectiu, Bicicleta, que va ser una publicació de referència a finals dels anys 70, fins a quin any? Fins al 82. Y bueno, que todo buen progre que se apreciara portava bicicleta sota el braç, o sigui, tu no podies anar a la Rambla sense portar el bicicleta i a l'altre braç el bajo blanco, vull dir que eren les publicacions de referència de l'època, no? Bicicleta, bueno, Pep ens ho explicarà millor que ningú perquè va formar part d'aquest col·lectiu. Era una revista plenament contracultural, o sigui, parlava de coses que cap altra publicació parlava, o sigui, d'ecologia, d'antipsiquiatria, de feminisme, d'antimilitarisme, o sigui, era la bíblia de la progressia de l'època. Gràcies, Pep, tot teu. A part de que jo us explicaré coses de la revista, estic aquí amb el Jesús Bolinaga, el company que també era del col·lectiu de Barcelona de la revista, i a veure si després tenim ocasió de fer uns apunts una mica. Aniré llegint bastant per no deixar-me res, no tenim massa temps, per tant hem d'anar organitzats. Llavors a veure si el Bolinaga ens pot ampliar una mica la informació respecte a tot el tema gràfic de la revista. Aquí al darrere van apareixent, mentre anem parlant, les diferents portades i contraportades de la revista, que ara us semblaran més o menys normals, però en aquell moment algunes d'elles van ser bastant novedoses i amb un plantejament bastant modern respecte al tema gràfic. Després m'agradaria veure si el Bolinaga ens pot explicar una mica més això. Jo de moment us començo explicant que les primeres notícies respecte al projecte de la revista Bicicleta el vam tenir a les Jornades Llibertàries de Barcelona el mes de juliol del 77, on un grup de persones al Parc Güell repartien informació sobre el projecte d'editar una revista que s'havia de posar al servei i com a altaveu del moviment llibertari, que en aquell moment estava en plena ebullició. Des de juny del 77 fins a l'aparició del primer número, que va ser el mes de novembre, o sigui, uns 5 mesos més tard, es va anar teixint una xarxa de col·lectius i de gent interessada que serà el motor dels continguts i la vitalitat de la revista. El mes de novembre apareixia el número 1. Conviu amb publicacions, com deia
com deia aquí el company, com a Jolanco, que era més underground, diguéssim, i el Viejo Topo, que no era massa llibertari precisament, però també molt més teòrica, molt més absurda i tal. Dintre del terreny llibertari, doncs, Bicicleta va conviure amb Badarga i Història Libertària, que van tenir una vida més curta. Bicicleta, des d'una postura ideològica anarquista, pretén donar visibilitat a l'emergència del moviment llibertari en la vessant d'intervenció social i política. Va donar cabuda a veus molt variades que intentaven integrar totes les sensibilitats que convivien en aquell moment. Això jo crec que és important perquè realment amb el temps ens hem adonat que va ser una aportació important a aquest intent de recollir totes les sensibilitats. Es parlaven temes generals més o menys que apareixien sempre, com sindicalisme, acció política, internacionalisme, història. Llavors hi havia temes més específics, però amb molta força, com l'ecologia, l'antimilitarisme, el feminisme, els presos, naturisme, etc. Va intentar donar veu a totes les sensibilitats llibertàries, com he dit fa un moment, i dissortadament els enfrontaments interns que van haver a la CNT van fer que part de l'organització amb postures més ortodoxes i rígides van fer que aquestes postures es anessin allunyant una mica de la revista, que nosaltres intentàvem seguir mantenir aquesta idea de donar la veu a totes les sensibilitats. La revista es venia als quioscos, enviava als subscriptors i als col·lectius que volien distribuir-la. Més o menys la mitjana que feia possible la supervivència de la revista era una tirada d'uns 20.000 exemplars, com a mitjana, amb una venda aproximadament de la meitat, d'uns 10.000, i unes 500 subscripcions, més o menys. Lògicament, en l'època de més efervescència, la tirada va arribar a ser de 30.000 i les vendes superiors a 10.000, i després també van haver moments en què aquesta mitjana, que us he dit, tot era més baix. Es van arribar a editar 15.000 exemplars a comptes de 20.000 i a vendre'n poc més de 5.000, que va ser quan la cosa va començar a anar una mica malament. El primer número va sortir en novembre del 77, editat a Madrid, i el darrer, en juny i juliol del 82, es va editar des de Barcelona, que va ser el número 47 números de la revista. La revista va ser possible gràcies a les aportacions de diferents col·lectius, persones i moviments que la van nodrir de contingut i vitalitat. La responsabilitat de l'edició va estar repartida entre el col·lectiu de Madrid, que va editar els 8 primers números, el col·lectiu de València en una segona i llarga etapa, que va editar 34 números, i finalment el col·lectiu de Barcelona va editar els 5 darrers números ja en condicions molt difícils. O sigui que aquests 5 números realment van ser molt meritoris perquè ja era tot molt complicat. Hi havia altres col·lectius més petits, a Andalusia, a Castella, a Euskadi, i més la implicació de persones i col·lectius concrets que van ser benzina i ànima de la vitalitat de la revista. El col·lectiu inicial de Madrid es forma entorn a Chema Elizalde, que va ser el secretari de Relacions Internacionals del primer Comitè Nacional de la CNT després de la reconstrucció. Aprofita l'estructura formal i tècnica de l'editorial Campo Abierto Ediciones. Campo Abierto Ediciones va ser una editorial que, molt interessant, va començar a editar llibres sobre temàtica llibertària. El primer llibre que van editar, si no recordo malament, va ser Enseñanzas de la Revolución Española, de Vernon Richards. I, diguéssim, l'etapa aquesta de Madrid, de 8 números, va anar des de novembre del 77 fins a setembre del 78. Va ser una etapa emergent del moviment llibertari i de la CNT fins que l'atemptat de la Sala Escala al febrer del 78 va frenar la fase de creixement del moviment. Va ser l'època més informal, amb aportacions sense signatura de molts moviments i col·lectius de tota mena. Teniu en compte que va ser una mica l'esclat de tots els moviments que estaven soterrats i que no es podien expressar. En aquell moment va haver l'esclat i d'expressió de tota mena d'iniciatives, col·lectius, etc. És també l'època de millor sintonia amb la CNT, pel caràcter més multiforme de l'organització, que acull tota mena d'iniciatives culturals, històriques, polítiques i socials. Després, com us he dit, això a poc va anar canviant.
En aquesta etapa inicial es construeix la xarxa de col·laboracions, de subscripcions, etc. O sigui que Madrid va teixir una mica el que seria després l'estructura de funcionament de la revista. Va haver un moment que problemes econòmics, cansament de la gent que ho portava, etc., va fer que Madrid demanés el relleu i el col·lectiu de València va prendre el relleu i van decidir tirar endavant la revista. Jo en aquell moment estava a València i vaig participar d'aquest col·lectiu. La llarga etapa valenciana va portar potser una gestió més professionalitzada. Sempre ho diem això, perquè ve ser l'etapa més llarga i potser més ben organitzada, però nosaltres entenem que en les 3 etapes la revista, les persones que van estar al davant tirant el tema de l'edició, ho van fer correctament, ho van fer bé. Potser sí que a València hi havia 2 periodistes a la redacció, jo portava l'administració i més o menys tenia experiència perquè havia treballat bastant amb això, però bàsicament jo crec que la revista va estar ben portada en les 3 fases d'edició que va tenir. Va incorporar a València, va incorporar les col·laboracions de firmes internacionals tan importants com la de Noam Chomsky, Josep Peirats, Borrell Gucci, Abraham Guillem, Fernando Sabater, que llavors era una mica més libertariana, em sembla, Frank Mir, Juan Martínez Alier, Félix García, Agustín García Calvo, Josep Vicent Marquès, moltíssimes i moltíssimes signatures molt interessants que van passar per la revista. El moviment valencià va coincidir en l'etapa que es va anomenar el desencís, el desencanto, que resumia una mica el sentit de la desmobilització social que es va produir en aquell moment. Vam passar una mica del tot és possible, inicial, al dibuix desmotivador que es va teixint amb l'aprovació de la Constitució, la signatura dels pactes de Toledo, de la Moncloa, l'efervescència de l'activitat d'ETA, el 23F, tot això va ser una mica, diguem-ne, destrampador, no? Bicicleta va portar crítica, informació i opinió en aquests moments històrics sobre el poder i les institucions polítiques. Després d'una llarga trajectòria, l'escrutament dels problemes econòmics també, al final tot acaba passant factura, van demanar un altre relleu, que va ser l'últim, i llavors va passar a la revista Barcelona. Eren unes condicions ja molt difícils, on la gent estava desinflada, les vendes s'anaven ressentint, però malgrat això a Barcelona un grup de gent amb ganes van fer el darrer esforç des de desembre del 81 fins a juliol del 82, que va ser el final. Es va notar un increment de la informació internacional i una major atenció als nous moviments. Es van incorporar noves col·laboracions i es va reflexionar a través de les pàgines de la revista sobre les possibilitats de supervivència en un moment que el moviment llibertari i aquells sectors de l'esquerra que proposaven canvis socials profunds eren apartats, atacats, silenciats per un aparell polític que intentava aparentar molt, però que deixava intactes les estructures de la dictadura. Segurament, tant la nostra experiència com aquestes experiències de l'esquerra que proposava canvis són les que estem avui explicant-los aquí, els altres protagonistes de la transició. Des del punt de vista de l'edició gràfica, la revista va presentar propostes molt interessants i innovadores i menció especial mereixen les portades i algunes contraportades que esteu veient aquí, que en aquells moments van aconseguir èxits importants. En els primers números van comptar amb les il·lustracions de Sacco, moltes portades d'aquestes són d'un artista de Madrid que es deia Sacco. Van haver alguna del col·lectiu Zen i les darreres les va il·lustrar Molinaga. També hi va haver la col·laboració a pàgines interiors, com una doble pàgina de Mariscal, etc. La revista tenia una vocació clara al servei del moviment llibertari i volia ser una eina que fos útil per intercanviar informació, comunicats, opinions entre tots els protagonistes i totes les tendències, facilitar materials informatius tant de la península com de moviments internacionals, facilitar la discussió i el debat sobre els temes més candents i llavors intentem explicar una mica els continguts a nivell de secció de la revista, que ara que van a canviar. Va incorporar seccions com l'Àgora, es deia, on un grup de persones i membres dels col·lectius i altres convidats discutien sobre un tema concret des de visions diverses. La família, el poder, la ciutat, amb les seves moralitats i immoralitats urbanes, l'energia, interaccions entre anarquisme, sindicalisme, consellisme i assembleisme, el desencís, el municipalisme,
l'actitud de diferents moviments a favor o en contra dels moviments d'alliberament nacional, Catalunya i el País Basc, amb gent de col·lectius de revistes Catasuna. Va abordar els continguts de lluites a Latinoamèrica, de contingut anticolonialista i antiimperialista. Va criticar les burocràcies dels països amb socialisme real, com la URSS i altres. Va abordar en tots i cadascun dels números la situació a les presons, els continguts informatius sobre els motins, l'activitat de la coordinadora de presos de lluita a la COPE, la coordinadora de grups marginats contra la llei de perillositat social. Primer, de manera desorganitzada, van agafar forma en una secció fixa que es va dir Sin Barrotes, i després aquesta secció es va desdoblar amb una altra que es deia Talego, que donava veu a la comunicació dels presos entre si i amb l'exterior. Veient els continguts en l'actualitat impressionen els comunicats denunciant morts, tortures, humiliacions a les presons. Vinculades a aquestes informacions es recollien les relacionades amb l'objecció de consciència i el servei militar, en particular arrel del processament de l'objector José Luis Navazo, a causa d'una entrevista que li van fer a la revista Bicicleta. Aquestes activitats, junt amb les lligades al moviment contra l'alta, es recollien en una secció, en la secció Tierra i Libertad, es deia. En l'ecologisme sobresurt el moviment antinuclear molt actiu en contra de les centrals nuclears en aquell moment de Cofrents, Lemònids i Valdecavalleros. El debat sobre els vincles entre ecologia i revolució va ser molt celebrada una original crítica d'Ivan Illich a la utilització dels cotxes particulars, i es van consolidar seccions com Natura, reflexions sobre ecologia, la huerta urbana, amb informació pràctica sobre cultius, Aprendamos a sobrevivir, d'orientació naturalista. Com no estàvem d'acord amb el concepte de nació, no hi havia per tant secció d'internacional. Llavors dèiem estos mundos, otros mundos, mons que es belluguessin en els marges de l'estat-nació o que directament estiguessin en contra de l'estat-nació. El barri de Cristiania a Copenhague, la migració de la comunitat del sud uruguaiana que va anar a parar a Suècia, les lluites contra la dictadura argentina, els moviments d'autonomia d'Itàlia i França, o la proposta d'iberisme llibertari portuguès en defensa dels pobles ibèrics lliures. Es traduïen articles de la revista anàrquica Internacional de Situacionist i a Sementeira van poder fer un número extraordinari amb informació quasi exclusiva sobre l'anarquisme en el món. A la pissarra es penjaven cartes, informació d'actes, peticions de contacte, ofertes, etc. Revista de revistes recollíem informacions més o menys de revistes més o menys afins, algunes coses d'Alfalfa, d'Escatasuna, Ucrònia, Palante, cartes des de los mares del sur d'Alfonso Colodrón en el seu itinerari d'internacionalisme nòmada, informació sobre dret natural bàsic a una secció que es deia No más derechos sin deberes, i es van fer números extras sobre temes monogràfics com l'esmentat de l'anarquisme en el mundo, dossier de premsa libertària, va haver un número dedicat al 5è congrés de la CNT, un sobre autogestió, sobre el camp, Amèrica Llatina, qui andan d'aquí, i llavors fora de les seccions van aparèixer continguts com cròniques de tot tipus, de lluites, vagues, mujeres libres, educació, ràdios lliures, comunes agrícoles i urbanes, resistències armades, lluites obreres, homosexualitat lliure, moviments de barri, ateneus libertaris, antipsiquiatria. Em deixo moltes coses, però és un apunt perquè us feu una idea una mica dels continguts. La revista va tenir diferents moments repressius, vam patir per una banda, la repressió que va patir el nostre company José Luis Navazo, que us comentava abans, objector de consciència, que va ser processat per una entrevista que li vam fer a la revista. Després també, en aquest número monogràfic que us he dit abans, que es deia Què man d'aquí, se'ns va acudir dir en un moment que el rei manava molt, però que tots els coronels generals junts manaven molt més que el rei, i això a l'exèrcit no li va agradar massa, llavors van segrestar la revista, no va passar res finalment, però aquestes coses que en aquella època seguien passant. Llavors, uns 3 apunts finals, una mica dir-vos que mentre nosaltres fèiem la revista, clar, la revista dedicàvem moltes hores i
tenien vocació que si podien ser fins i tot cobrar alguna cosa per les hores que dedicaven, però això es pot dir que no va poder ser possible perquè no podien pagar amb la distribuïdora que dava diners, la impremta, el paper, al final no hi havia diners per tot. Nosaltres en aquell moment fèiem aquesta feina com una feina de militància, tots eren militants, tots eren de la CNT, etc. I fèiem aquesta feina com a militants sense donar-li més importància. És al cap de que han passat 40 anys que ens adonem que potser aquesta feina ha tingut una certa transcendència en el sentit que ara ho estem explicant aquí, hi ha gent que s'ha posat en contacte amb nosaltres perquè estan fent tesis a les universitats, etc., sobre el moviment llibertari i utilitzen la revista com a font d'informació, amb la qual cosa tenim la sensació potser que aquella cosa que vam fer perquè pensàvem que l'havíem de posar al servei del moviment llibertari, que era necessari com a vehicle d'expressió, doncs serà un granet de sorra que passarà a la història i que tindrà una certa continuïtat, de la qual cosa ens alegrem. Ressaltar la dinàmica de funcionament de la revista, que va dur a la pràctica l'ideari d'autogestió que es defensaven a les seves pàgines, en el sentit que uns col·lectius que nodríem la revista amb continguts, cadascú des de diferents zones de la península, vam ser capaços d'anar-nos traspassant la gestió de l'edició, transportant tota l'experiència uns als altres, sense cap més deixés d'aparèixer la revista i que no es notés, diguéssim, aparentment des de fora, que aquesta revista estava sent editada per un col·lectiu o un altre. Pensem que va ser una demostració pràctica d'allò que estàvem defensant i que estàvem recollint en els continguts de la revista. Només dir-vos que estem preparant un número commemoratiu, ara que fa 40 anys que la revista estava al carrer, que recollirem una mica continguts més o menys interessants. Això ho fem amb l'ajuda de la Fundació Salvador Seguí i una mica per no ser art i part d'aquesta selecció, un company periodista, el Guillem Martínez, que és d'una generació posterior a la nostra, ha fet una selecció d'articles més amb una mirada des de l'avui, des de l'ara i també des de la visió periodística, perquè si ho haguéssim fet nosaltres segurament haguéssim caigut amb anacronismes i potser amb romanticismes antics. Per tant, ho estem fent així. Estem trigant una mica massa a fer aquest número commemoratiu, però sembla que ja estem bastant avançats i aviat podrem tirar-lo endavant. Mirarem de fer un intercanvi, suposo que us arribarà la informació d'un lloc o un altre. En principi us demanem que si podeu la compreu, serà molt interessant perquè hem intentat recollir el més interessant i sobretot continguts que puguin connectar també amb el present actual. I per últim dir-vos que si voleu veure digitalitzada la revista, si entreu al web de la CGT de Múrcia i poseu CGT Múrcia revista i bicicleta, veureu que tenen digitalitzada tota la revista amb una explicació número per número dels continguts inicials i després pots clicar i tens tota la revista digitalitzada, podeu veure tots els continguts, tots els articles i tal. Més que res, us ho dic per si voleu, més o menys, teniu interès en veure continguts concrets o específics. Si després dona temps, a veure si el Bolinaga pot explicar una mica el tema gràfic de la revista, que, com veieu, va tenir la seva importància. Gràcies. De manera més antiga, per dir-ho d'una manera, i tot això costava molt, era un esforç. Però jo vaig començar a col·laborar encara quan la redacció era a València, tot era posar-se d'acord, fer les il·lustracions, sobretot vaig fer en aquella època moltes contraportades, fins que l'edició va venir a Barcelona, llavors també em dedicava a fer la part de compaginació i la part de portades i recollir altres informacions. En el recull d'aquest, com parlava, d'aquest número, que nosaltres direm el número 48 perquè és com si continuéssim, hem acabat el 47, aquest número 48 especial que farem amb el recull de totes les edicions, m'he donat compte que buscant els col·laboradors de l'època, buscant en Saco, que jo per mi era un dibuixant molt interessant i amb molta capacitat,
no l'hem sabut trobar, no hem trobat tampoc el col·lectiu CEN. O sigui, no sé si tota aquesta gent que en el seu moment va aportar molt i que han passat com amb un anonimat sense gran transcendència. L'únic que queda és la seva obra. Malauradament no els he pogut arribar a conèixer personalment i tot això és el que sap greu de tot va ser quan ens vam trobar tot el col·lectiu que havíem fet a València, a Madrid i Barcelona. En un moment va ser una trobada després de tants anys molt emotiva, per dir-ho d'una manera. I llavors tot això jo penso que val la pena recuperar-ho. Val la pena recuperar-ho perquè mostra tot d'una manera de fer d'una època, tot d'una manera de fer amb la carència de mitjans que hi havia, trobar quan a l'interior de la revista, que era buscar les fotografies, tot això costava molt, trobar les il·lustracions, recollíem d'un sector i d'un altre i en certes maneres anàvem suplint les carències tècniques i les carències de tenir un bon fons gràfic, que ara avui dia seria molt fàcil trobar per internet qualsevol cosa, però en aquell moment tot això era molt difícil. Jo penso que, dit això, poc puc aportar més que veieu que hi ha unes petites mostres de tot el que era, sobretot a portades i contraportades, i que a l'interior també, quan estem fent tot aquest recull gràfic, em dono compte de tot l'esforç que representava. Hi ha fotografies, per exemple, també molt interessants de manifestacions, de gent que també en aquell moment feia fotoperiodisme, s'arriscava i aportava també, això recordo en Guillermo, que era un de Madrid, que havia fet unes fotografies molt interessants. Hi havia una doble pàgina d'unes càrregues de la policia en el seu moment, i això volia dir que també com fotògraf havia de posar-te al mig dels manifestants. Jo poc més puc aportar que explicar la part gràfica, val més veure-la que posar-hi paraules. I res més. Esperem amb ànsia continguda la publicació del 48 de bicicleta. O sigui... Us puc informar, estem a la meitat de compaginació del número 20, ja que estem a... Aquí tens un subscriptor. Ara li passem la paraula a Maria del Puerto Muñoz, que ens parlarà d'una cosa que per aquí estem alguns supervivents de les jornades llibertàries. Entre ells, suposo que tu també estaves, no? I ella, però tu devies ser molt joveneta. Ja. Hauríem de fer un canvi logístic perquè... Sí. Jo, si permeteu, la meva participació en les jornades llibertàries, el dia a dia es van fer una publicació que es deia Barcelona Libertària, i llavors que publicàvem cada dia, i amb això jo hi tenia col·laboracions. Bueno, doncs, sí, també aquí un PowerPoint més càrrec per anar seguint una miqueta les imatges. Bueno, la primera cosa que us comentaré és que faré la presentació en castellà, una mica per la contribució als companys no catalanoparlants. Mi comunicación se centra en las jornadas libertarias de 1977, pero en concreto mi estudio se ha focalizado en las actividades que se realizaron en el Parkway. He intentado realizar un poco una secuencia arqueológica, digamos, de recuperación de material y de experiencias para, de alguna manera, visibilizar esta parte de las jornadas libertarias que se centraron sobre todo en el mundo cultural. Las jornadas libertarias, al fin y al cabo, son el inicio de un auge, ¿no? Un auge y una consolidación del movimiento libertario en Barcelona y en España en general. Obviamente, aquellos que estuvimos implicados sin ser testimonios, ¿no? Yo tenía solo dos meses de vida, pero de aquí un poco la motivación de este estudio. Es un estudio que forma parte de una tesina de máster que ambiciona ser finalmente una tesis doctoral.
mi directora de tesis, Mary Nash, pues es la que me animó un poco a llevar más allá este ensayo, y de aquí que decidí pues, presentarlo en este congreso. Entonces, la motivación personal obviamente viene un poco pues, de este arraigo familiar, ¿no? Mis padres formaban parte de la CNT de la Telefónica y bueno, yo fui un bebé asistente a estas jornadas. Quizá la persona más joven, no lo sabemos. Estadísticamente, 2 meses de vida son muy pocos, por lo cual es posible. Bueno, la cuestión es que las jornadas libertarias forman parte de un ámbito quizá más amplio del estudio de esta época. Hay varias personas que se han dedicado con muchos esfuerzos a sacar a la luz esta época y en concreto las jornadas. Zambrano quizás sea una de las personas más destacadas en estos estudios, pero yo he querido sobre todo focalizarlo en las actividades en el Parkway, porque mi pregunta, un poco de hipótesis de estudio, viene relacionada con el hecho de si las jornadas libertarias del julio de 1977 en el Parkway tienen una vinculación directa con la contracultura. La contracultura es un movimiento universal, generalizado, muy asociado con el movimiento libertario universal, que también se ha relacionado con el mayo del 68. De hecho, se ha planteado que la génesis de este movimiento estaría un poco en los movimientos europeos e internacionales que se empezaron a desarrollar al entorno de la guerra de Vietnam y un poco pues, este proceso intermedio, digamos, de la Guerra Fría. En el caso de España, al estar en una circunstancia histórica y política diferente, la cultura o la contracultura, la cultura underground o la contracultura llegó de otra manera, ¿no? Se ha hablado de que si el movimiento de la Gauche de Wien podría ser un precursor, pero realmente la eclosión de la contracultura se sitúa en los años 70, ¿no? En los años finales del franquismo y los inicios de la transición. En todo caso, también hay una cierta comparativa historiográfica de hablar del julio del 77 como el mayo del 68 español, y de aquí venía un poco la motivación científica para intentar extraer ideas sobre esto, ¿no? El marco, para entender un poco cómo se produce un hecho tan relevante como las jornadas libertarias en julio del 77 aquí en Barcelona, hay que entenderlo precisamente de esas ganas de esta nueva generación que está aquí presente, esa generación que ya nació dentro del franquismo y que hereda la idea de la recuperación, ¿no? de la lucha anarquista y la lucha libertaria. Y entre medio nos quedaría este movimiento cultural que para unos sería contracultura o para otros sería algo más, ¿no? Sería como una evolución de esta contracultura clásica que nació en un contexto más relacionado en los años 60. Se plantea también la idea de dónde nace, ¿no? la idea de crear unas jornadas libertarias en Barcelona en julio del 77. Parece ser que la gran mayoría de personas que han intentado investigar sobre este periodo y también los testimonios de la época, yo consulté con varias personas, entre ellas pues, Francesc Boldú, que fue secretario de Formación y Relación con la Prensa de la CNT, Andrés Grima, que formaba parte del secretariado del Sindicato de Espectáculos de la CNT. Ellos coinciden en un elemento clave que fue el meeting en Montjuïc de Federica Montseny, ¿no? Bueno, Federica Montseny y otras personalidades importantes, sobre todo de los exiliados, ¿no? Que venían en este contexto ya recuperado los inicios, ¿no? de lo que será después la democracia. En este meeting en el que se pudo encontrar la comunidad anarquista en Barcelona, dio pie a la consolidación de unas jornadas. Sí que es cierto que se plantea que estas jornadas vendrían a ser conclusivas, de alguna manera, conclusivas o iniciadoras, aquí está el debate un poco también historiográfico, de todo un movimiento que empezó un poco antes, ¿no? Que empezó desde antes de la muerte del dictador y que unió diferentes motivaciones sociales y culturales relacionadas pues, con el derecho no solo al aborto, sino también al divorcio, los movimientos relacionados con la comunidad LGTB, el ecologismo,
toda una serie de necesidades sociales que tuvieron un punto de encuentro con este meeting de Federica Montseny, pero que no querían cerrarlo aquí, ¿no? Que querían llevarlo más allá, teniendo en cuenta que este año, 1977, ya había empezado pues, con unas consolidaciones de este movimiento anarquista, entre ellos pues, el inicio de la legalización de la CNT, ¿no? Con lo cual, parece ser que fue en Montjuïc donde diferentes personas de esta nueva generación, que entonces rondaba la veintena, pues quisieron llevar un poco más allá esta iniciativa. Y de aquí surgieron las ideas de que junto con unas jornadas más doctrinales, unas jornadas, podríamos decir, más científicas, que se celebraban en el Saló Diana, pues hubiese paralelamente unas actividades lúdico-festivas que sobre todo aglutinaron un poco a la comunidad libertaria. Aquí la idea de diferenciar un poco la lucha cenetista, más podríamos decir, pues eso, enfocada a ortodoxa, digamos, al discurso anarquista, de una lucha reivindicativa, cultural, underground, contracultural, no sabemos bien, ¿no? Cómo ponerle una etiqueta, porque quizá no la necesita la etiqueta, pero que llevaba más allá la motivación política, es decir, que buscaba más vinculación con elementos sociales. Entonces, de aquí que en Parkway se plantearan una serie de actividades que no solo enfocaban el ámbito del discurso político, que ya se estaban celebrando en el Saló Diana, sino que también tuvieran una vinculación con otros ámbitos culturales y sociales. De aquí que muchas de las actividades que se realizaban en el Parkway se enfocaran hacia la familia, buscando pues, la referencia para que hubiese una participación intergeneracional que realmente dejara pues, un poco de imprenta, digamos, ¿no? de huella en generaciones futuras. En ese sentido, claro, todas las actividades de este ámbito que se iban celebrando en años anteriores al verano del 77 también tuvieron su reflejo en el Parkway, desde estos movimientos LGTBI, desde el feminismo, desde el ecologismo, que ya habían comenzado a tener un papel importante, a actividades de carácter más festivales, digamos, ¿no? De carácter artístico o musical. Obviamente el Festival de Canet Rock en el año 76 da pie a que en julio del 77 también la música, ¿no? Formara parte de estas actividades. Bien, entonces las jornadas se organizaron un poco desde un espíritu en el web un poquito espontáneo, en el sentido de que junto con las charlas que estaban en el Salón Diana faltaba, ¿no? Envolver este movimiento para que realmente la sociedad civil pudiera participar más activamente y no dejarlo solo en las jornadas del Diana. Y aquí que participaran para ello, pues, por ejemplo, pues, el Sindicato de Espectáculos de la CNT de una manera pues, muy activa, ¿no? Andrés Grima me explicaba cómo ellos pues, de alguna manera se encargaron de la logística, ¿no? Él me explicaba cómo en el web, pues con una moto, iba de un lado a otro vigilando que todo más o menos estuviera bien, una zona de acampada, una zona para los ecologistas con unas cúpulas geodésicas que demostraban, ¿no? Que la arquitectura ecológica también podría tener un espacio aquí, el espacio más vinculado con el movimiento feminista, un espacio para madres, ¿no? En el que se realizaban pues, incluso amamantamientos colectivos, una cosa pues, que ahora nos parece muy normal, pero que en ese momento pues, tenía cierto elemento de tabú, ¿no? Aparte, pues, las actividades más infantiles, teatro infantil, un espacio para cine, todo esto envuelto pues, desde este espíritu festivo de festival, ¿no? De festival que luego en los años 80 pues, esto se divulgó un poquito más, pero que en ese momento este espíritu aún era muy primigenio, ¿no? El teatro es un papel importante, la compañera ya explicó cómo el teatro valenciano empezaba a emerger y realmente tener un espacio para las representaciones en diferentes edades, esto era importante también, marionetas, por ejemplo, también se lo
otro tipo de espectáculo que se representaba. Andrés Grima también incidía mucho en la diferencia entre las actividades de la mañana, podríamos decir, y las actividades de la noche, que son un poquito diferentes, pero que al final pues, aglutinaban en realidad toda la comunidad, ¿no? Francesc Boldú, que era el formaba parte del secretario de Formación y de Relaciones con la Prensa en el 77, envió a los medios de comunicación esta especie de cuadro, podríamos decir, con los objetivos, y precisamente estos eran los objetivos generales de las jornadas en general y especialmente las del Parkway, ¿no? La idea es que en el Salón Diana se estaban realizando una serie de debates sobre la vinculación, por ejemplo, del anarquismo de los años 30 con el nuevo anarquismo de los años 70, y paralelamente esto es un elemento también muy novedoso, un grupo de no vídeo se dedicaba a grabar estas sesiones en el Diana y luego se emitían en unas televisiones, en una especie de pantallas, en el Güell por la tarde, de manera que había como una vinculación en la que tú podías combinar la asistencia a estas sesiones de charlas más políticas con aspectos culturales por la tarde. Esto tenía una vinculación. Y obviamente la publicación que gestionaba todo esto a cargo de Ajo Blanco, en el que realizaron, pues, aparte de unos dosieres específicos dentro de la revista, también una publicación diaria durante los tres días de la jornada, casi 4 días de la jornada. En ese sentido, también la editorial Tusquets tuvo un papel aquí importante. De hecho, el sindicato de espectáculos, a través de Ajo Blanco, aquí Pepe Rivas pues, habla un poco de esta vinculación con esta editorial, que ahora ya no es una gran editorial, pero en aquellos momentos tenía poco tiempo de vida y que realmente nos participó en el apoyo, podríamos decir, de estructura para la publicación, y algunos, pues obviamente, de sus escritores que participaron. En este diseño de las jornadas en el Güell hay que visibilizar la importancia que tuvo, por tanto, la prensa libertaria, en divulgarla, y este sindicato de espectáculos, que junto con este secretariado de la CNT, sobre todo este secretariado dirigido por Francesc Boldú y muy vinculado a la educación, a los maestros, a los profesores de secundaria, que en ese momento estaban haciendo un papel muy importante. Tenemos que pensar que en ese momento aún no existía lo que sería el Departamento del Femenino de Cataluña, por tanto los profesores que estaban aquí eran dentro de lo que se entiende un distrito abierto. El propio Francesc Boldú, sorprendentemente, después de estar participando en las jornadas, pues le desplazaron, ¿no? El Departamento de Educación le desplazó un tiempo a Extremadura, en el que él participó además activamente en construir unas comunidades libertarias en Badajoz muy interesantes, pero curiosamente en septiembre, ¿no? El Departamento de Educación le dijo que ya no estaría en Barcelona y lo enviaron a otro lugar. Bueno, esto, claro, es un elemento a tener en cuenta, porque en aquel momento no había autonomía de centros, por ejemplo, ¿no? Los centros no podían elegir un poco pues, sus profesores, ni tampoco podían elegir las actividades. Estaban muy vinculados al Ministerio de Educación, que aún tenía una programación muy vinculada a los programas franquistas. Por lo tanto, en el ámbito de la CNT, porque esto también es otra cuestión que se ha discutido mucho, hasta qué punto el sindicato de la CNT participó en las actividades del Güell. Obviamente en el Salón Diana está muy claro que sí. Aquí el debate está abierto, ¿no? Hasta qué punto la CNT las dirigió, o fueron estos jóvenes que formaban parte directa o indirectamente de la CNT los que tuvieran cierta autonomía y cierto desarrollo, ¿no? Por tanto, es importante indicar que las personalidades de las personas que participaron pues, motivaron un poco cómo se llevó a cabo. Es decir, no estaban tan dirigidas desde el sindicato como si lo estaban quizá pues, los debates del Diana, ¿no? Lo que se desarrolló en el Güell tuvo un poco un ámbito interdisciplinar. Yo creo que aquí es donde está la riqueza, ¿no?
de las actividades en el Güell. En ecología, pues la revista Ajo Blanco, la revista Alfalfa, que es otra de las revistas libertarias de la época, debates sobre los recursos, recursos naturales, como el uso, por ejemplo, del papel, elementos que llevaban a un debate, ¿no? Se estaba publicando una revista al mismo tiempo. Claro, en esta época, imaginaros, ahora el tema digital soluciona muchos elementos, pero en aquel momento era donde limitar el uso de ciertos recursos. Los habitáculos geodésicos, muy interesantes, no solo hubo una cúpula geodésica en el Parc Güell, sino también en la Rambla, se reprodujo otra. Esto es importante también, que el hecho de que los debates más políticos, podríamos decir, estaban realizándose en el Salón Diana, que estaba en el centro de Barcelona, y que el Parc Güell, que estaba en otro espacio de la ciudad, fuese el paralelo, provocaba un movimiento. Esto es muy interesante, un movimiento de personas continuo por toda la ciudad. Tenemos que pensar que se habla de unas 600.000 personas que participaron entre el Salón Diana y el Parc Güell estos días en Barcelona. Tenemos que ponernos un poco los testimonios, ellos lo recordarán, pero claro, los demás tenemos que ponernos un poco a hacer un ejercicio, ¿no?, histórico de imaginar en una Barcelona donde aún había un ayuntamiento franquista. Recordamos que aún no se habían celebrado las elecciones, que son del 79, las primeras elecciones, podríamos decir, democráticas, que hubiese una circulación de 600.000 personas que se vinculaban a movimientos de carácter anarquista o ácrata y libertario, pues lo que podría representar, ¿no? Entonces, la cúpula geodésica que estaba en la Rambla y la cúpula geodésica que estaba en el Parc Güell unían un poco el discurso, ¿no? La arquitectura geodésica buscaba un poco el referente ecológico, ¿no?, la ecología y los recursos naturales para la arquitectura. En educación, bueno, pues en educación una serie de temas. Yo que soy profesora de secundaria y bachillerato, veo como muchas de las luchas de los profesores de esta generación continúan abiertos, porque obviamente hay muchos temas que en el mundo educativo todavía no se han consolidado, pero bueno, no solo la autogestión de los centros, que por aquí quizás se ha abierto un poco más, sino los debates sobre la educación sexual, debates sobre la educación política, la identidad de género, etcétera. Son cuestiones que se intentaban plantear hace 42 años y aún siguen en pie, ¿no? Digamos, que siguen siendo elemento de lucha de muchos profesores y maestros. En el caso del feminismo, la participación de mujeres libres, aquí la propia Merinais, que fue una de las participantes, pues me sirvió también como fuente, digamos, para analizar. Mujeres libres tenía su propio stand. Ellas participaron directa e indirectamente, es decir, no querían vincularse directamente con la CNT, aunque obviamente existía una vinculación natural, pero sí, de alguna manera, liderar el movimiento feminista a través de una nueva publicación de Mujeres Libres, digamos, la segunda época de la revista, y también debates interesantes. Aquí, en Ajo Blanco, también se publicaron algunos artículos. Por ejemplo, el de Carmele Marchante, ahora, bueno, más dedicada a la prensa de corazón, pero en aquel momento redactora Ana Blanco, realizó un artículo muy interesante, anominado Falocracia, ¿no?, que despertó muchas sensibilidades, fue muy polémico, y de hecho la censura estuvo cerca de evitar la publicación, en el que, bueno, planteaba la cuestión de cómo el sindicalismo estaba focalizado también en el ámbito masculino, ¿no? O sea, la propia CNT aquí pues tuvo que también hacer un ejercicio de reconocimiento quizá de esta visión muy androcéntrica. Bueno, las artes aquí es donde se sorprende un poquito más el hecho de que el protagonismo estuvo focalizado en las artes más medias, es decir, estas artes vinculadas al cine, al documental. Es un ámbito muy interesante porque era muy primitivo en España todavía el uso del documental. Estaba reducido a la cultura claramente underground, o sea que aquí sí que abrimos un poco más el debate de la contracultura. El cine en el que, bueno, no solo Ventura Pons ya había realizado alguna experiencia previa,
sino reportajes cinematográficos, cine de autor, con mucha experiencia, sobre todo el cine latinoamericano. Se proyectaron películas latinoamericanas, francesas también, ¿no? el anarquismo francés, y el teatro de vanguardia, en el que se combinaban la temática infantil con temática, podríamos decir, juvenil adulta, que era muy interesante ver cómo había una combinación de este tema. Y la comunidad LGTB, que no solo planteó debates y actividades sobre este tema, sino también happenings, ¿no? Aquí es donde viene un poco la polémica sobre la participación por la noche, ¿no? De Narciso, Caña y toda una serie de activistas que no querían vincularse del todo con la CNT, pero que al fin y al cabo estaban realizando contracultura, ¿no? Y aquí el debate también fue muy interesante, estos happenings nocturnos, en el que pues no solo se desnudaban, sí que se desnudaban, o sea, no era un debate dentro de la CNT, si eso era anarquismo, o era ácrata o era libertario, que era, ¿no? Y que generó polémica, pero precisamente en esta polémica estaba el debate, ¿no? Y la riqueza de esto. Bueno, entre cómo se ideó el programa y cómo llegó a producirse, hay cierto vacío documental. Los historiadores, que nos gusta mucho utilizar las fuentes para saber qué es la verdad o no, que es un concepto también muy abierto, en el Ateneo Libertario yo encontré un proyecto de programa que coincidió bastante con lo que después fue el proyecto final. Es verdad que se planteaba inicialmente la visita de más personalidades internacionales. Por ejemplo, Noam Chomsky, ¿no? El debate de si, por qué no vino Noam Chomsky, si iba a venir, participó en algunos artículos, pero al final no llegó a venir. Bueno, aquí algunos indican que fue difícil hacerlo venir a una España en la que aún no era plenamente democrática, otros plantean de que si quería cobrar su participación. Bueno, el debate también sobre eso está abierto. Sí vino Cohn-Bendit, y fue importante su presencia. Aquí pues Francesc Baldú hicieron un ejercicio importante de vincular esta participación de la cultura del mayo del 68, podríamos decir, con esta cultura del julio del 77, y la participación de Cohn-Bendit. No solo Cohn-Bendit vino al Diana, sino que estuvo en el Paraguay. Lo importante era precisamente que participaran en el web. Bueno, el programa coincide bastante con la Barcelona Libertaria, es decir, con la revista. Aquí tenéis algunas fotografías de los debates. Muchos debates fueron improvisados también, en el momento en el que pues, se proyectaban algunos debates del Diana, y espontáneamente pues, surgía la necesidad de responder, obviamente no en directo porque no existía esa cuestión, pero de alguna cuestión que se había planteado en el Diana. En el Way pues, se creía necesario pues, llevarla más allá o plantearla de otra manera. Por tanto, el Way tiene un sentido muy asambleario, quizá mucho más que el Diana, en ese elemento espontáneo. Tenéis la cúpula geodésica, y el hecho de que el espectador era participante rompía un poco esa barrera, ¿no? Por ejemplo, de la comunicación. Este es un elemento que cambia respecto al web. Aquí tenéis algunas de las performances o happenings, ¿no? En el mundo artístico se tenía muy claro, pero en aquel momento también tenemos que pensar que este tipo de festival tenía poca experiencia. El Canet Rock hacía un año que había empezado a funcionar, y sí que el mundo de la underground, ¿no? El cómic, la novela gráfica, ¿no? La revista El Rollo, todo esto sí que ha dado un poco ya de abertura a este movimiento del happening, pero ciertamente todo venía un poco de fuera. Y también tenemos que pensar en la combinación intergeneracional, ¿no? Una generación que había vivido el exilio, que había vivido el sueño de la revolución anarquista doctrinaria, ¿no? En el que pues, se buscaba precisamente el cambio social, y como las otras culturas libertarias habían protagonizado en los años 70 estos movimientos, pues les creaba cierta contradicción, o era la primera vez que lo experimentaban de esa manera, ¿no? Esta era la cuestión.
En el teatro, pues varios grupos, el grupo Fanfarra, que también participa. La prensa, podríamos decir, más institucional, no hizo mucho seguimiento durante los 3 días. El seguimiento se hizo más posteriormente, cuando se acusó a los libertarios de haber, por ejemplo, ensuciado el Parwell o de haber molestado. Claro, hay que pensar que son 600.000 personas. Claro, el gobernador civil de Barcelona tuvo que dimitir, ¿no? Aún había gobernadores civiles de carácter, podríamos decir, militar, ¿no? Entonces, el hecho de que el ayuntamiento franquista había dado permiso, pensando que serían 4 personas, se había dado permiso no solo para los debates en Viana, sino para utilizar el Parwell de Gaudí, pensando que lo que habría allí sería una merienda y 4 butifarras y 4 niños viendo marionetas, pues se llegó a hacer algo más, ¿no? Entonces, claro, inicialmente durante esos 3 días prácticamente no hubo repercusión, un pequeño artículo en La Vanguardia a través de esta comunicación que Francis Baudou hizo a la prensa, pero sí que 2 meses después, en septiembre, coincidiendo con la vaga de las gasolineras, coincidiendo con la llegada de Josep Tarradellas, quizá, no sé, es un planteamiento interesante. La cuestión es que volvió a surgir el tema de que los libertarios pues quizá habían destrozado pues algún mosaico o que habían sido imprudentes, ¿no?, con el patrimonio del Güell, y volvió a resurgir una cosa que, bueno, parecía que no había sido problemática durante esas 3 jornadas, y era que las actividades del Güell habían sido lúdico-festivas, familiares, obviamente con la participación juvenil por la noche, pero no habían ocasionado distorsión, al menos aparentemente parecía que no lo había sido. Pero 2 meses después el tema parece que fue más, se repercutió más en la prensa de lo que inicialmente parecía, ¿no? A nivel de testimonios, aparte de las personas que participaron, que seguro que tienen muchas cosas para explicar, tenemos, aparte de las fuentes de Ajo Blanco hizo unos especiales sobre las zonas libertarias, pues tenemos las fotografías de Pilar Aymeric, que están conservadas en el Archivo Nacional de Cataluña y que nos permiten ver un poco pues esta realidad de estas actividades. Aquí vemos pues a un casal, los Ateneus participaron de manera muy activa, porque obviamente el Ateneu recoge, ¿no?, la interculturalidad y también las actividades de los casales culturales, ¿no?, en el que participaban pues sardanistas también, actividades culturales que venían de otros pueblos de España, otras culturas también propias de otras regiones, y se combinaban con espectáculos, pues, que, como decíamos, muy encaminados a las nuevas generaciones, a los niños. Había muchísimos niños durante el día que participaban incluso con actividades escolares. Muchos profesores, como el propio Francis Baudou, promovieron iniciativas de teatro escolar para que participaran en estas jornadas. Aquí vemos pues, la mesa de las mujeres libres, ¿no?, con su revista, también quizá de una manera muy significativa esta fotografía que se volvió muy icónica. Se volvió icónica porque Ajo Blanco hizo una portada, un poco también trasladando esta idea del padre joven y el niño, ¿no?, en esta actividad, y esto yo creo que fue lo que realmente fue novedoso, ¿no?, la combinación de todos estos aspectos. Mujeres Libres, en su revista, pues remarcó esto, ¿no?, la participación. Ellas participaban con una vinculación directa o indirecta con el sindicato, pero con la intención de desarrollar un poco esta segunda etapa de la revista. Bueno, la vinculación contra la cultura, con la contracultura libertaria es un poco pues, el debate historiográfico, ¿no? ¿Es contracultura o es algo más? Teniendo en cuenta que la contracultura se define como estos movimientos de lucha paralelos a los movimientos políticos. Claro, llega un poco, digamos, como una década de retraso, ¿no? Entonces aquí es donde se plantea si quizá no es contracultura, es algo más, algo que no hace falta tampoco ponerle nombre, ¿no?, como muchos de los testimonios implicaban, pero quizás sí que es muy relevante decir
que es diferente, ¿no? Y que al ser diferente, pues ya tiene una entidad propia que merece ser muy destacado, ¿no? La vinculación con la gente joven, las temáticas artísticas, la desinhibición sexual, es un elemento muy importante también, la ecología, la didáctica, ¿no? Todos estos debates que van un poco más allá de lo que inicialmente parecía que era la contracultura. Obviamente hay vinculaciones directas con el obrerismo, sin la CNT las jornadas no podrían haber existido y las del BUEL tampoco, pero obviamente las del BUEL fueron lideradas por otro movimiento que es lo que decíamos, iba más allá de la propia lucha política, ¿no? Y recoge una tradición también muy propia del movimiento vecinal, de la cultura catalana de finales de los años 70, que es una mezcla de muchas cosas, ¿no? Y aquí esto es lo que merece la pena reivindicar, cómo va más allá del BUEL de lo que del paradigma en sí, ¿no? Y quizás pues, precisamente porque abre otro paradigma. Bueno, un poco la idea es llevar este estudio más allá para visibilizar a estos protagonistas de las otras transiciones, que realmente, más que las otras transiciones, son los protagonistas reales de la transición, porque son los ciudadanos y ciudadanas que no solo formaban parte en ese momento de la realidad sociocultural, sino que son los que nos dejaron a nosotros la herencia de mantenerlo, ¿no? Hacia las nuevas generaciones que van más allá. Muchas gracias. Bé, tenim uns 25 minuts. Si per un torn de paraules, si voleu preguntar alguna cosa, podem passar un micro perquè us adreceu a la mesa i contestarem allò que buenamente sepamos. Jo he parlat també les altres intervencions, però bàsicament jo vaig viure la jornada del Parkway, una tiene una edat, que és el que tiene, no? I realment ho has posat al final, la polèmica que es va encarregar a la premsa, és a dir, el consumo de estupefacientes. És el que es va fer i ho has posat al final, i no sé per què s'ha passat aquella línia, però és el que van fer, o sigui, com et dirien els joves, hicieron sangre contra nosotros, no? O sigui, l'únic que van ressaltar de les jornades aquelles no van ser ni els debats, ni tot el tema que es va, tota la ideologia que s'intentava canviar, sinó només van fer incidència en que éramos unos drogadictos, que se pasaba droga, se fumaba droga y que se follaba, vamos, l'amor libre como castigo divino de lo que estaven fent els joves. Llavors, clar, això no va ser casual, era un moviment, com tu deies, 600.000 persones a Barcelona, no sé, no es comptaven, entremig també comentàvem abans amb l'Àngel, i la pizzeria Rivolta que estava en medio, i vamos, i la Plaza Real con el Ocaña, i totes aquestes qüestions de lo que era la Barcelona en aquell moment alternativa i libertària, això s'ho tenien que carregar. Després va venir, evidentment, el cas Oscada, ja es van anar encarregant, però les jornades les tenien que tallar. No podia ser que 600.000 persones i molt joves en aquell moment estiguessin lluitant per un canvi. Tu has dit aquí, en poc moment, una quantitat de coses que estàvem intentant canviar. La cultura, l'educació, jo també soc mestra i ho vaig conèixer des del mundo, però vull dir que mujeres libres, o sigui, i a més després una altra cosa, o sigui, això tenia que canviar. I sí que estava CNT, però les jornades del Parc Güell van ser més que res la gent d'Ateneus, els Ateneus llibertaris, qui va estar més o menys. Bé, ja està, m'ha agradat molt perquè és una cosa de reviure, però on van voler insistir per tallar a tota l'energia de joventut que podia sortir en aquell moment. A mi m'agradaria preguntar-vos una mica a tots què penseu que s'ha heredat
del moviment de la contracultura, el moviment, per exemple, de revistes llibertàries que van sortir en aquell moment, si la cultura ha absorbit la contracultura o definitivament ha mort la contracultura com a moviment. Jo penso que... No, jo també us volia... Abans, quan el Pep comentava els 40 anys de la bicicleta, o sigui, la possibilitat de fer els 40 anys, també pensava, algú de nosaltres es plantejaria celebrar més o menys reproduir les jornades de Parkway i Salodiana avui, o fa 40 anys, amb tot el tema. Vull dir, qui ho va organitzar s'ho plantejaria. L'Ajuntament, per exemple, deia, Parque Güell, hoy, cualquiera pone el pie, Dios. Una mica si serveix per algú també de com algunes coses podem reintentar-les 40 anys després i altres no sé si ens ho arribaríem a plantejar ni actors ni altres. Jo volia fer un apunt sobre una qüestió que has parlat de la queixa de les forces vives sobre el deteriorament que va patir el Parc Güell durant aquestes jornades. Ara tenim una allau turística a Barcelona brutal que fa malbé qualsevol cosa, entre elles el Parc Güell, i en canvi d'això no es parla, perquè molesta, perquè, bueno, bienvenido sea el turismo, no? Encara que sigui un element absolutament distorsionador de la ciutat, no? Llavors, 600.000 persones movent-se amunt i avall a les jornades llibertàries no és res comparat amb els milions de turistes que es pul·lulen per Barcelona cada dia. Vull dir, i això no és motiu de queixa de ningú. I una altra qüestió, el que deia l'Àngel, de fer unes jornades... Bueno, ja no crec que tinguem prou energia per fer unes jornades com quan teníem 20 i pocs anys. A part d'això, el problema logístic i de permisos i tot això seria absolutament farragós. No hem avançat en el tema de llibertats. Jo crec que érem una societat molt més lliure a finals dels anys 70 que no pas ara. Vull dir, és que ara tot està mediatitzat, controlat, no sé què. És diferent. I en quant a les jornades del Saló Diana, jo vaig descobrir per primer cop que teníem un passat llibertari. Jo tenia 22 anys i mai havia sentit parlar ni de la revolució llibertària ni de la guerra civil. O sigui, jo la primera vegada que vaig veure el que havia passat va ser un documental que va projectar el Diana que es deia Un pueblo en armas. Vull dir, i gallina de piel. O sigui, però, bueno, també va ser un inici de recerca d'un passat que ens havien estat amagant. O sigui, ja aquí ho veig. Tens allà un. Sí. El que volia comentar, això que deia l'Àngel, és precisament que jo crec que, evidentment, unes jornades llibertàries com les que van ser no surten per generació espontània, surten perquè és la manifestació d'una quantitat d'energia, d'idees, iniciatives que estaven soterrades, amagades, i hi ha un moment en què la situació fa que tot això pugui emergir i esclata amb gran força a Barcelona en aquell moment. Jo crec que aquell moment, l'any 77, és l'any de màxima llibertat que hem pogut viure a la nostra generació, perquè, encara que estava encara molt a prop de la mort de Franco, s'havia produït una mica dir hemos acabado esto, anem a començar una altra cosa, però encara l'hem de muntar. No hi havia legislació, encara no s'havia aprovat la Constitució, encara no s'havia muntat l'estructura que tenim ara, que ha anat posant barreres a les diferents iniciatives i ha fet que una cosa com les jornades llibertàries ara jo crec que no seria possible, malgrat que hi hagués molta gent amb ganes i força per fer-la.
Jo el que volia comentar, que per el que heu dit, realment és molt difícil arribar a fer-ne unes segones iguals, però sí que es deu intentar fer unes segones com pugui ser, amb l'energia que n'hi ha, donant més o menys temps. Jo vos faig pensar un poc el que fem allà al País Valencià en el tema dels aplecs. O sigui, allà al País Valencià fem aplecs en algunes ciutats cada any, en algunes comarques cada 4 anys. No fa falta fer cada any i tal, sinó que en l'energia del moment es fa unes jornades. En un contingut social, polític, comarcal, fem, per exemple, jo l'últim que vaig estar fa uns mesos en Dénia fem comarca, en altre lloc, el d'esports. Suposo que tindreu notícies dels aplecs dels ports, perquè són molt importants. Bueno, això volia dir. Animar-vos a que les feu. Jo crec que precisament la clau està en les noves generacions. Jo ja no parlo ni de la meva, jo ja passo dels 40. No, que també, sí, òbviament, però són aquesta generació que està a la vintena o que està just en els 20 anys, que realment és la que ha de sentir-se interpel·lada, cridada, i ara que estem en un procés de revisionisme en el que estem començant des de l'academicisme, és a dir, des de les universitats, a donar visibilitat a les altres transicions. Ara que la universitat ha començat realment a publicar tesines de màsters, hi ha un recolzament d'aquesta generació que està investigant. Precisament el que s'hauria de fer, crec jo, és que aquest reflex d'aquesta investigació anés cap a aquestes necessitats socials, realment, que aquesta generació jove sentís que té motius de lluita encara, que hi ha moltes coses per fer i que la gran majoria de les coses que aquesta generació va lluitar nosaltres no ho hem pogut materialitzar i, per tant, hi ha un relleu que ells s'han de sentir interpel·lats, s'han de sentir realment el que van sentir els nostres pares, en aquell moment. És veritat que la situació política no és la mateixa, que estem en un paradigma diferent, que els motius de lluita són uns altres, però la lluita per la millora de les condicions socials, la comunitat LGTBI, l'ecologisme, tots els temes que van sorgir al Güell continuen actualment sent elements de lluita i no són necessitats primàries dels governs, de manera que, com allò porta 40 anys de retard, hem de renovar la lluita. I una mica la idea, si hi hagués unes segones jornades llibertàries, crec jo, les hauria de liderar precisament aquesta joventut de 20 anys que va ser el mateix que va passar fa 40, fa 42. És la meva opinió. Jo crec que parlo com a la nostra generació, però des d'una perspectiva potser de la gent que no ens creiem tant en el discurs oficial que s'està portant ara mateix de les lluites socials. Crec que el gran problema i la gran diferència entre el 77 i ara és que aquestes lluites socials se'ls ha apropiat al capitalisme i se'ls ha apropiat les classes altes. O sigui, s'està veient ara amb els nous moviments feministes i ecologistes que són moviments molt de masses i molt portats des de dalt. Jo crec que aquí està la gran diferència, que vosaltres ho heu fet des de baix, des de la classe obrera, i ara són moviments que nosaltres com a joves, jo per exemple veig una barrera molt important d'un moviment que s'està portant des de dalt i que no està representant realment els interessos de la classe obrera, sinó els del gran capital. I crec que aquí està justament el problema de que ara es volgués fer una jornada llibertària o alliberadora en general, que seria molt difícil que realment es pogués portar des de la classe obrera i no tingués interessos econòmics darrere. Potser seria el moment que els joves et trenquéssim tot això, que és el que vam intentar fer nosaltres, trencar, perquè més a sobre que teníem una dictadura, clar, si veieu això tan clar, seria el moment d'emprendre la lluita i començar. És el que diu ella, necessitem relleus, que som abuelos i abuelas ja. Fa molts anys el Magno Rexenberg ja va dir en el seu moment que l'ecologia també era una cosa de les dretes, perquè evidentment els que estan en les vivendes millor, evidentment que volen viure bé, i per això es protegeixen i no volen tenir ni vertaders, ni la central nuclear a prop de casa seva. Tot això també és un aspecte
que l'ecologia també pot tenir una vessant molt gratana. Però precisament és aquí on hi ha el repte. I evidentment que si els joves algun dia organitzeu unes jornades llibertàries, allà hi serem també, encara que sembli un viatge de l'Inserso, però allà hi serem. En aquesta barra del bar, no? Jo crec que estaria bo, igual que es va posar una zona de guarderia pels nanos que posar una zona lúdica de la tercera edat perquè puguem explicar les nostres batalletes i tal. I sobretot amb d'això de la Creu Roja a prop, per si tenim algun percant allà. Ni tercera edat, ni avis, ni òrfia, de vells. Bueno, això és un eufemisme per no dir-te pell. Si es pot anar caminant des de Galícia a Madrid per estar el dia 16 a les pensions, es pot estar de marxa a les zones llibertàries. Molt bé. Pues no sé, si no teniu més preguntes o més intervencions, pues ho deixem aquí. La següent sessió? La següent sessió és a les 12 de Feminismos 2.